contactar no en tinc massa, llavors deixem-ho contactar amb gent que en sap. Parlarem amb un veterà i amb un que no ho és tant. A veure si encerteu qui és el més veterà i el que no, eh? Aviam. Hola, què tal? Manel Sarrau. Veterà. Ah, jo em pensava que començaves ara, Manel. Jo estic. No. I el Ferran Moreno. Ferran, què tal, com estàs? Tal, bon dia, molt bé. Molt bé, amb un no veiem gaire, que és el Manel, que s'amaga darrere les càmeres perquè és editor d'informatius i està... Suposo que aquests dies amb molta feina ja ens ho explicaràs. I el Ferran es posa més davant de la càmera, tot i que a vegades crec que alguna vegada també et posa darrere. Però sempre que hi ha algun pollastre, com m'agrada dir, doncs sempre hi ha el Ferran allà, no? Manel, aviam, la veu de l'experiència. Aquests dies, suposo que molta gent t'ho diu, escolta, aquests dies déu-n'hi-do, no? Molta feina, no? Realment és així? S'ha complicat molt més de com anava la feina fins ara? Sí, t'ho diré, ras i curt s'ha complicat com mai ho havia vist de complicat en tots els anys que porto treballant de periodista. Mai havia viscut una situació com aquesta, mai. Clar, la majoria de periodistes que van cobrir l'11M, per exemple, o altres, o l'11S, en recorden aquests fets com el fet informatiu de més importància. Ara, jo crec que tots esteu d'acord que aquests dies que s'estan vivint són els més importants, no? Com a carrera periodística. Sí, sí, Ferran, tu mateix. No, jo ara anava a dir que més pel fet de la imprevisibilitat, no? Perquè fa realment dues setmanes no ens esperàvem estar en aquesta crisi tan bèstia i va ser realment d'un dia per l'altre que recordo que un dimecres estàvem encara fent peces normals o més comunes i el dijous ja estàvem parlant de confinament a Igualada, estàvem anant allà ja amb tota una sèrie de prevencions que no ens imaginàvem i el dilluns següent ja començàvem el que portem ara fins ara, no? De dues setmanes, de cap normalitat també a la feina, de no trobar els companys, d'estar dispersats per l'espai, de tenir a gent amb qui has de parlar i negociar els temps com ara el Manel lluny i fent whatsapps com ara o fent skypes com ara. Vull dir que jo crec que per la imprevisibilitat està sent tot molt estrany. I encara has de llançar el mòbil, encara has de llançar el mòbil més d'una vegada, no? De tants whatsapps i de tanta informació. Digues, Manel, digues. No, volia dir-vos que vèiem la crisi a la Xina i realment érem conscients de l'abast de la crisi a la Xina, però és que ni ens podien... Jo, en el meu cas, no podia somiar que això arribaria aquí amb el mateix impacte superior que la Xina. No m'ho podia imaginar. I feia dos mesos pràcticament que estàvem informant de la Xina i va arribar com una llosa, va arribar a Itàlia i quan ja va arribar a Itàlia sí que pensaves això està aquí al costat i ha arribat com ha arribat i així estem. I a més, clar, des de l'inici, el que comentaves, Ferran, que aquella ignorància també de la gent no de dir, va, aquí no vindrà, no? És allò típic que sempre penses, aquí a casa no passarà això, no? I això que comentes tu, Manel, que quan passa a Itàlia ja ho veus tan proper que dius, ostres, però si ho tenim a tocar això. I realment està passant, no? I el que passarà, perquè sempre hi ha aquesta incertesa amb aquesta data indefinida, però sempre hi ha aquest punt de dir, i el que passarà i el que pot arribar a passar, no? I el fet que fins que no ho tenim a Europa sembla que no va amb nosaltres, no? Si és a la Xina, també, si és també. A l'Àfrica, sembla que és una altra cosa i que té una importància molt, molt, molt menor. Si passa als Estats Units en té segurament molta més, però fins que no arriba aquí al costat, doncs no comencem a moure'ns realment, no? No ho sé. Manel. No, exactament, és el que diu el Ferran i el que t'he dit abans, que ho veiem a la Xina i ho veiem molt lluny i era l'altra punta del món, però ha arribat i amb la força que tots veiem i qui més qui menys aquests dies comencem a tenir persones properes que estan directament molt afectats, que això és el que t'acaba de donar compte de quina és la gravetat de la situació. És a dir, amb la mesura que ja comences a conèixer persones afectades directament i que han tingut problemes tan seriosos, fins i tot que han mort, realment te n'adones de la gravíssim que és el tema. Clar, jo sobretot al principi recordo els més pessimistes, no? Que deien, no, home, però si ho pillarem tots, això ja veuràs que... I realment, escolta, arribem a acabar, sembla pensar, sense intentar ser pessimista, però que
que no sé si acabarem tots infectats, però sembla que va un ritme trepidant, això. I que sembla que també els joves no ens pugui afectar, no? I que vivim més tranquils i tal. Però ara ja quan comences a veure notícies de que algú més jove està realment ingressat i amb problemes, que hi ha un mort que no té 70 anys ni 80, sinó que en té molts menys i tal, llavors ja dius, bueno, els comptes de Twitter que també fan conyes i bromes, no sé com acabaran en els pròxims dies, però jo crec que ja estan baixant una mica el ritme perquè tots estem conscienciant-nos ja una mica. Ferran, tu que trepitges carrer, que vas amunt i avall, pateixes? O sigui, quan surts, quan estàs als llocs, pateixes o pateixes després, un cop ja has anat de dir, ostres, què acabo de fer, on acabo d'anar? Ara no, perquè realment anem bastant protegits, és a dir, anem amb unes perxes fantàstiques que ens han donat els companys del magatzem, que ens permeten estar a un metre i mig, dos o tres, fins i tot. Anem amb buffs, anem amb unes mascaretes també que ens les anem canviant cada pocs dies, anem amb guants. I tothom està tan, jo crec, previngut ara mateix, en general, que també quan ens veuen amb una càmera ja es posen a 4 metres, no? Llavors, ara per ara anem tranquils, però clar, no ho sé. Sí que si vas sortint al carrer tens més números, però hi ha tanta gent que està fent feina que dius, som un més, i ja està. O sigui, no ens ho plantegem i estem pensant permanentment si ens infectarem o no, perquè si no, tampoc no sortiríem, no? No, hauria... Com ho manes, això, Manel? Digues. No, volia dir, afegim això del Ferran, que precisament la vocació de servei públic que té una televisió com TV3 és molt important en aquests moments i és el que et dona la mesura del compromís que has d'agafar amb la informació, sempre salvaguardant la teva persona. I t'haig de dir que l'empresa en aquest sentit ha adoptat unes mesures de seguretat molt grans. Està allà dintre, segur no estàs al lloc, però et fa sentir força segur. I perquè les mesures són molt altes, la gent s'ha mentalitzat moltíssim i tothom procura mantenir no només les distàncies, sinó tots els protocols d'actuació. I et volia preguntar, Manel, si el personal també d'aquesta manera s'ha obert, perquè normalment quan passa una cosa d'aquestes, el Ferran segur que aixeca el dit de dir, voluntaris, jo, ja, abans que l'aixequi ja se l'assigna. Però sí que hi ha molta gent que segurament s'hi ha sumat, no? De dir, escolta, jo si faig falta hi soc, hi soc present, encara que estigui confinat a casa i puc anar, no? No, la reacció ha estat immediata, el que passa que l'empresa, crec que molt bon criteri, ha intentat mantenir una redacció veient quina era la situació, tenir una part de la redacció, tenir-la a casa, a l'espera de poder fer relleus a la redacció que està treballant en aquests moments, el Ferran, per exemple, que està a peu del canó aquests dies, però intentar mantenir uns certs relleus i que no la càrrega que sigui repartida exactament igual per tothom. I crec que en aquest sentit s'ha fet molt bé, perquè si no el risc de que el contagi entri a l'empresa posaria molt en risc la sortida de la informació. I som un servei essencial i bàsic. Però, escolta, al veure el Ferran, per exemple, que ho viu d'aquesta manera, que de fet et conec perquè he treballat amb tu, però quan et veig per pantalla, i a més amb el Manel alguna vegada ho hem comentat, que ho vius amb aquesta passió, o sigui, jo dubto i comparant-ho amb altres periodistes de tot l'estat, si vols, O sigui, potser perquè conec i tinc gran afinitat, però amb aquesta passió que ho vius, realment, encara t'arriba molt més la informació i és d'admirar, de veritat, perquè no és fàcil, viure amb passió la feina amb els dies que estem vivint, Doncs pues gràcies, Oriol, és veritat. Vaig amb una supercompanya, que és la Mireia Segú, que va el doble de motivada i entregada que jo, i llavors quan tens un company així, ara a més anem fent un tàndem fixe perquè, bueno, si algú es contagia per mala sort, doncs que siguem tants menys com sigui possible, no? I en aquest cas, si som dos, doncs evitem més riscos, i amb ella en aquest cas, doncs, és un plaer perquè perill que veu també... Sempre totes les mesures i tot, però sempre... Sou un bon tàndem, perquè Mireia Segú també és una reportera de guerra,
ella té, sí, sí, té una experiència que fa que vagi supersegura, com diu el seu cognom. O sigui, que jo vaig tranquil·la en aquest sentit i després que tenim tota la gent que ens controla, com ara el Manel, com ara totes les nostres caps responsables que, amb els que estem en permanent contacte i, per tant, saben també on som i saben el que fem. Vull dir que anem tranquils, això sí. I és molt d'agrair la dignitat i la professionalitat amb la que estan treballant en aquests moments, tant el Ferran com la Mireia fent tàndem, com la resta de la redacció de TV3, sobre, especialment la gent que fa carrer, que estan buscant temes sota les pedres i concretament en el cas de la Mireia i del Ferran, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables, que són els que en aquests moments passen pitjor aquesta situació, evidentment, i estan traient grandiosos reportatges, suposo que els esteu veient per les telenotícies. Però que és més fàcil ara treure'ls, potser, Manel, fins i tot, perquè ells estan allà, ells hi són, ja els coneixem d'altres mesos, i és fàcil que ells també vulguin parlar ara perquè estan en aquestes situacions de confinament també, que també volen fer el pas, encara que sigui amb un Skype o amb un telèfon, volen compartir com estan. I ara sí que estem trobant-nos amb què és una mica més fàcil que vulguin parlar per tele, no? Que a vegades és complicat i ara aquests dies estem podent fer una miqueta millor. Suposo que segurament se senten... Sí, sí, se senten més dèbils que mai, suposo. Sí, a l'estar més dèbils hi ha aquesta sensibilitat i aquesta manera d'apropar-se de manera més fàcil. Ferran, escolta, no, que et deixem perquè, i a tu també, Manel, perquè, clar, vosaltres treballeu 24 hores al dia, encara que sigui cap de setmana. Tu, Ferran, avui descansa, representa, no? Jo descanso, demà també descanso i dilluns en principi estarem allà, però sempre subjectes a que si hi ha canvis de plans, doncs hi seran i ens tocarà estar a casa si cal per fer relleus, vull dir que... Jo estic exactament... Estic exactament igual que el Ferran. Aquesta setmana estic fent teletreball, però també hem descobert aquests dies les possibilitats que ofereix el teletreball i el poder donar un cop de mà des de casa a la redacció presencial, la que està fent el Ferran en aquests moments, que és la més important i la més bàsica, però hem descobert moltes, moltes possibilitats tecnològiques que jo crec que han vingut per quedar-se també aquí. Doncs, Ferran, Manel, moltíssimes gràcies, que per cert no ho hem dit, però donem per suposat que esteu confinats a Terrassa. I que esteu a casa vostra. Esperem que estigueu tots bé, tant a la família del Manel com del Ferran. Sempre hi ha aquelles coses que em fan patir. Esperem que passi tot ben aviat i que aquesta data indefinida doncs, la sapiguem al final i ens ho puguem treure del damunt. I puguem continuar normal, no, sinó que hi ha aquest canvi que tothom comenta, que sembla que vindrà i que ja està venint i que veurem com cap on tira tot, no? Haurem de saber afrontar-lo, aquest canvi, i ser resilients al màxim amb les noves situacions. Ferran, tens alguna cosa a dir o no? Estàs aquí amb la cosa? Tinc algú sí. Aquí que està cridant, perquè ara ens passa que tenim tots els veïns més als balcons i el gos no està tan allò... Ara quan els veu ja crida i ara ja... Ai, que no... Bueno, aviam, deixa'm dir una cosa. Ferran, si haguéssim fet l'entrevista més d'hora, potser no s'hagués sentit el gos, perquè el Ferran ens ha fet fer l'entrevista més tard, eh? És això que té el jovent. Només espero que no ens matin tots els veïns que tenim aquí davant, però encara que siguin les 12 o les 10, estaria cridant igualment. Ferran, felicitats per la feina que fas, igualment al Manel, i que seguiu com ho feu fins ara, amb aquesta passió i amb aquesta vocació que es transmet per la pantalla. Gràcies. Moltes gràcies també al que esteu fent les televisions municipals aquests dies. No les oblidem. I tant, i tant. Sí, sí. A més, aquestes coses et permeten anar aprenent cada dia d'aquest ofici, que no és fàcil. Gràcies, nois. Que vagi molt bé. Gràcies, Oriol. Adéu. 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 Adéu.